la vida marina. Perquè el mar és salat. El mar és salat perquè gràcies al clorur sòdic, sal de taula, els rius que transporten sal, la sal que es queda en la pluja i els desfets marins, el mar és salat. Però, què és el clor no sé què? El clorur sòdic es forma amb els ions de clor i de sodi, que representen el 90% dels ions dissolts en el mar. Aquesta reacció entre si per formar el clorur sòdic, és a dir, la sal comuna. No ho entenc. El clorur sòdic o clorur sòdic, també conegut com sal de taula o sal comuna, s'anomena halita quan el mineral és el producte d'una reacció violenta en la qual un àtom de sodi, metall reactiu, reacciona amb un de clor, un no metall. Ahà, gràcies, ja ho entenc. Però com puc comprovar que el que dius és veritat? Us pots comprovar veient el vídeo i també us pots comprovar per internet. Jo no em referia a això, em referia a experiments. Aleshores necessitaràs bol, aigua, 2 gots i molta sal. I quin és el procediment? Primer, omplir el bol amb aigua. Segon, ficar els 2 gots amb sal i aigua i remoure-ho. Tercer, deixar assecar al sol per a esbrinar si la nostra hipòtesi és correcta. I com va quedar? I a quina conclusió arribem? Arribem a la conclusió que el mar és salat perquè gràcies al clorur sòdic, sal de taula, als rius que transporten sal, la sal es queda en la pluja i els desfets marins. El mar és salat. A més, hem observat que gràcies al fet que hem remogut la sal en l'experiment, s'ha desfet. Gràcies i adeu.